tranquils, tranquils, que aquí us escalfarem aquest fred i plujós dilluns de merda amb el calor del LOL. Serem la vostra llar del LOL. M'ho he inventat jo, això, no. No passa res, no passa res. Avui vull parlar de presos polítics. Què us sembla? Vaya bajona, no? No, no, tranquil, tranquil, tranquil. Concretament de l'únic pres polític independentista que ni era polític ni molt menys independentista. Sandro Rosell. Efectivament, atenció al titular, Sandro Rosell més a prop de ser candidat a l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta és la Barcelona que ens deixa Ada Colau. Una Barcelona en què Rosell pot ser alcalde. Una autèntica vergonya. Algú podria dir que això seria el pitjor que li ha passat a Barcelona des de 2010, que és quan Rosell va ser escollit president del Barça. Algú podria dir-ho, i aquest algú fins i tot podria ser jo, perfectament, de fet, però no. Al final no ho he dit, estem en precampanya de les municipals i aquest programa ha de mantenir la seva neutralitat, però el que sí que podem fer en ares de la democràcia, de la informació, és ajudar-vos a conèixer una mica el personatge. Per exemple, això ha dit Sandro Rosell avui al programa Cafè d'Idees de la 2, de Radio Televisión Española. Però el meu fill va a les 7. A quina hora es lleva, normalment? Des de la presó vaig dir, s'ha acabat. Em llevo doncs, quan em llevi. Si surt escollit alcalde de Barcelona, haurà de matinar, eh? Ho sap sí? O no? Li han dit això al seu equip? Però tant, vols dir? Això és una feinada, eh? Bueno, no cal tant. No. Tot això es fa, que es diu en espanyol, aspavientos. No, es pot fer molta feina sense necessitat de tantes hores allà fent veure que treballes. No, per l'amor de Déu, que se li marca el coixí, que té la marca del coixí. Qui és l'assessor polític d'aquest tio? Ell mateix! Segurament és ell mateix. En tot cas, i tenint en compte que sembla que sí, que es presentarà, nosaltres ens hem preguntat, vale? Ojo la pregunta. Veient el que ha fet Rosell amb el Barça, què faria en Barcelona, fent aquesta translació? Per exemple, una cosa que va fer el Barça, el Rosell, va ser pactar la tornada dels ultres, dels boixos nois, al Camp Nou. Ell els hi deia uns nois molt macos, no? Doncs què faria si fos alcalde? Bueno, doncs hem fet un exercici d'imaginació i creiem que els hi prometria les superilles. Els hi regalaria les superilles, serien grades d'animació plenes de nazis i llavors la gent aniria per les superilles amb els crios i el gos i sentirien un tio amb un megàfon allà. El cor em batava! No em preguntis per què! El que la gent no sap d'aquesta cançó, ara us explicaré una cosa, és que la lletra és autobiogràfica, de veritat. O sigui, un dia un supporter d'aquests es va adonar que el cor li bategava. Hòstia puta, quin susto! Llavors l'altre dia l'altre suporter va dir per què? I ell, no m'ho pregunti per què? I aquí va néixer aquesta cançó. És així. No saben anatomia els ultres. Una altra cosa que li passa al Rosell és que odia profundament els calvos. Això no sé si ho sabeu, però és veritat, jo ho he investigat. Per exemple, per això va fotre fora el Guardiola, el tio té un trauma amb els calvos. Llavors el tio jo crec que iniciaria una persecució contra els calvos i tots s'haurien d'exiliar. Cosa que a mi tampoc em sembla malament, vale? Seria una Barcelona no grata pels calvos, però per sort jo estaria tranquil·líssim perquè tècnicament jo no sóc calvo. Vale? Estic a dues preguntes parlamentàries de Vox de ser-ho, però no sóc calvo. Tu em veus i dius, aquest tio no et dius, mira quin calvo, no ho dius. Què més va fer el Sandro Rosell pel Barça? Va donar càrrecs als seus amics rics i tontos. Llavors, què faria com a alcalde? Doncs seguint el mateix patró, suposo que posaria totes les grans empreses de Barcelona a ser dirigides per pijos inútils d'aquests que van a ESADE. És a dir, igual que ara. En aquest sentit, seria continuista el Sandro Rosell. I, per últim, aquest és l'aspecte actual que té Barcelona. Mireu Barcelona. Mireu-la que maca aquí amb la Sagrada Família. El pitjor de Rosell és que tard o d'hora el tio aniria a algun judici per algun merder tèrbol, perquè al final la cabra tira el monte, i llavors deixaria de substitut el primer tinent d'alcalde, que aquí seria Bartomeu! És que això ja seria... Clar, clar. Llavors el Bartomeu es gastaria tanta pasta en xorrades que ens hauríem de vendre tot i la ciutat quedaria exactament així. Un puto cràter gegant. Bueno, no, això no és realista, perquè això, sota el mandat de Rosell, seria així, clar. Ara sí, Qatar Foundation. Welcome to Barcelona.